Ara ha arribat el moment d'escoltar una de les millors xefs del món i per fer-ho bé demano la presència de la directora general de FEDAC Manresa, Alba Pérez, per tal que em faci la presentació, sisplau. Bon dia a tothom. Agraïts des de FEDAC que ens acompanyeu a aquesta inauguració oficial del nostre projecte transversal d'aquest curs. És la continuïtat del curs passat i decisiu després d'haver elaborat a l'escola la matriu del bé comú. D'aquí va sorgir la necessitat, entre tot el claustre, de seguir aprofundit amb el treball dels EDS i quin millor regal per a nosaltres que avui ens puguin acompanyar la Carme Ruscalleda i el seu marit Antoni Balam. Ho diem perquè, a més de tota la seva trajectòria professional, ha estat la creadora, juntament amb el seu fill, en Raül Balam, del menú 17, un menú amb 17 plats relacionats amb cadascun dels 17 ODS fixat per l'ONU pel 2030. Estem molt interessats que ens expliqueu en què consisteix aquest menú. Avui ens ha portat una mostra que també ens ha dit que aquest menú ja s'ha deixat de fer, però que han iniciat la continuació d'aquest altre menú dels ODS. Aquesta idea és molt interessant i segur que serà inspiradora per nosaltres, enriquidora pel nostre projecte. Tot i que m'han dit que sigui breu, Carme, fer un resum de la teva trajectòria personal i professional és tot un repte. Intento ser el més breu possible i segur que me'n deixo moltes de coses. La Carme Ruscalleda va néixer a Sant Pol de Mar, una zona coneguda pels cultius d'hortalisses, de llegums i de fruites. La passió per la cuina ja li ve de petita. Es defineix com a autodidacta. Ajudava els seus pares, en Ramon Ruscalleda i la Núria Serra, a la botiga de queviures. Allà començarà a treballar juntament amb el seu marit, Antoni Balam. Comencen a elaborar plats preparats i el 1988 compartiran un vell hostal del 1881 en un restaurant, el Sant Pau. Experimenta i reinterpreta la cuina tradicional catalana treballant amb aliments de temporada i de proximitat i tenint com a objectiu donar la major qualitat i originalitat possibles. El 2004, l'empresari Yuji Shimoyama els ofereix obrir una rèplica del Sant Pau a Tòquio i el 2009 obren l'espai gastronòmic Moments, el mandarín oriental, amb el seu fill Raül al capdavant. Aquest treball tan acurat, fet amb molt d'amor i alhora amb molta exigència i molta constància, de ben segur, l'han portat a ser la primera dona al món en aconseguir fins a 7 estrelles Michelin, 3 al Sant Pau de Sant Pol de Mar, 2 al Sant Pau a Tòquio i 2 al Moments. I en tot el seu recorregut ha seguit guanyant nombrosos premis professionals, socials i artístics. El 92 van ser triats per cuinar al pavelló de l'Expo de Sevilla. El 93 rep la màxima qualificació 3 sols de la guia Campsa Repsol. El 97 rep el Premi Nacional de Gastronomia. El 2000 entren al Relé Chateau. El 2004 fou premiada amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. El 2008 rep la Medalla d'Or al Mèrit en Belles Arts. El 2010 participa com a ponent a les Jornades de Ciència i Cuina organitzades per la Fundació Alícia a la Universitat de Harvard. El 2012, la Medalla al Mèrit del Treball. El 2013 fou nomenada filla predilecta de Sant Pol de Mar i també guardonada amb la Medalla d'Honor del Parlament de Catalunya. Me'n deixo molts més. Avui hem sentit per aquí que anàveu a buscar la carxofa d'or. Ha aparegut i segueix apareixent com a entrevistada o com a col·laboradora a diferents mitjans de comunicació, com el programa El Convidat, de l'Albert Om, Del Cap al Plat, L'Últim Sopar, Tots Són Problemes, actualment a la secció de cuina del Tot es Mou, tots de TV3, Imprescindibles, documental de Ràdio Televisió Espanyola i també un munt de programes de ràdio, de reportatges a premsa escrita, com a publicacions a la revista Descobrir Cuina, a La Vanguardia, El País, El Periódico, L'Ara, etc. Està present a les xarxes socials, té el seu canal de YouTube i la seva pàgina web Cuina Estudi, molt interessant, m'ha agradat molt, on explica tota la seva trajectòria quan tanca el restaurant de Sant Pau el 27 d'octubre del 2018, després de 30 anys. El 2019 vam poder gaudir d'una exposició al Palau Robert a Barcelona durant 6 mesos amb el títol de L'essència del gust, on mostra el treball gastronòmic d'aquests 30 anys. I no ens podem oblidar de molts llibres que ha publicat des del 98,
En destaquem 10 anys de cuina al Sant Pau, Felicitat, la màgia de la cuina, del plat a la vida, cuinar per ser feliç, el maduixot, cuina a casa amb Carme Ruscalleda, la cuina més fàcil i moderna, els 20 anys al Sant Pau, Tokyo Spain, 100 plaers per compartir, 30 anys al Sant Pau, etc etc. En fi, una trajectòria de vertigen, Carme, apassionant, una veritable ambaixadora de la cuina catalana arreu del món. Res més que moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres i estem desitjant escoltar-te. Gràcies.